estem vivint... Nou capítol de la problemàtica per l'ordenança de tinents animals durant el ple ordinari a l'Ajuntament de Carradeu. Tot i que a cap punt de l'ordre del dia anava destinat a tractar aquesta problemàtica, la compareixença del col·lectiu Cardegós a la sala de les columnes va obrir novament el debat. Els regidors i regidores van allargar la sessió per tal de poder debatre la situació amb el col·lectiu, això sí, fora de l'acte del ple pròpiament dita. Membres del col·lectiu Cardagós van voler aprofitar el ple per demanar al consistori el seu compromís de que no continuarien les sancions per portar els gossos deslligats, mentre no es donés resposta a les al·legacions formulades pel col·lectiu. Legalment, l'ordenança vigent és la de convivència, i que no és aquesta que estem ara tramitant si aprovem o modifiquem o subsanem, no és aquesta. Aquesta no és vigent. El que s'està aplicant és l'ordenança de civisme i, i està vigent i està vigent i també regulava això i és clar si s'incompleix eh, ja és motiu de sanció. Eh, jo crec que el que us puc dir la Laia profunditat, però el que us puc dir és que bueno, siguem tots coherents amb la forma de fer aquests dos mesos un altre dels punts amb més debat durant el ple va ser la moció per la desmilitarització del Parc Natural del Montseny, una moció que ja havia estat presentada a l'anterior ple i que es va retirar de l'ordre del dia per tal de poder revisar certs defectes en el seu contingut. L'oposició ha retret en diverses ocasions que finalment s'ha presentat sense cap rectificació, tot i els oferiments per un treball conjunt previ. Les instal·lacions aquestes estan cedides a la Diputació de Barcelona fa per 99 anys l'heliport ja es va desfer i es va restaurar. El que es diu que són les emissores, eh, la pròpia gent de la Diputació de Parc Natural han reconegut que en més d'un moment d'emergències ha estat molt útil tenir aquell espai, perquè l'han pogut fer servir. Sí. Vull dir que jo exactament què vol que us digui? Mm, estem aquí per fer un servei al poble, no per fer eh, aprovar mocions que a mi demà algú em preguntarà i em dirà a veure, per què porten una moció al ple que tu expliques i dius que aquell terreny està cedit per 99 anys a la Diputació i que va està gestionant la Diputació? A què esteu fent? I jo, sincerament, també contestaria, doncs mira, estimat veí, estem perdent el temps perquè n'hi ha que venen per fer titulars sí. més que fer servei. Finalment, la moció ha estat aprovada amb els nou vots favorables d'Esquerra i la CUP, l'abstenció de Convergència i els quatre vots en contra per part del Partit Socialista, PP i Gent pel Canvi. a llegir la moció que...